Bé, doncs, bon dia, jo sóc la Cecília Bayo, ja m'heu conegut abans. Explicaré una mica com sorgeix, no?, la problemàtica que vam detectar al grup de mares i pares respecte a tot el tema que ens ocupa avui. El punt de partida de la problemàtica dels drets digitals i el seu impacte en l'educació, doncs ja l'hem pogut veure al llarg del matí, és el de les grans corporacions tecnològiques i el desenvolupament del nou mercat informacional de dades que estan liderant. Les Big Tech, com sabem, són negocis. En els darrers anys s'han posicionat al de tot del mercat borsari més competitiu del món, on han desplaçat, a més, a les empreses tradicionals. I veiem noms molt coneguts, com per exemple Facebook, no?, que ara és Meta i que engloba també WhatsApp i Instagram, Microsoft, que també, com sabeu, posseix LinkedIn, Amazon o Alphabet, que, per si a algú no li sona, és l'empresa matriu que aixopluga a Google i a YouTube. Aquestes grans corporacions tecnològiques fan negocis a diferents sectors, no?, com pot ser la publicitat o el desenvolupament de software, el comerç online, etc. Però més enllà de cadascun d'aquests sectors concrets en què es mouen, no?, cadascuna d'elles, en els darrers anys han creat el que comentava, no?, un nou model de negoci, el del mercat informacional de dades, que està basat en la gestió i en el processament de les dades digitals. El cicle del mercat informacional de dades passa per la captació, no?, la custòdia en servidors, el processament d'aquestes dades per elaborar productes predictius, com poden ser, per exemple, els algoritmes, i finalment arribar a la recepció per nostra, pels usuaris, d'aquests productes predictius, doncs ens arriben a través de diferents formes, com pot ser el resultat d'una cerca, un anunci, un timeline o fins i tot una resolució administrativa. Les possibilitats d'accés i de tractament de la nostra informació digital personal, encara que sigui anonimitzada, i el seu retorn cap a nosaltres, no?, en forma dels productes predictius que esmentava, el que fan és que poden modificar les nostres conductes i la nostra forma de pensar. Això, per tant, el que genera i del que estem parlant en el fons és una sèrie de problemes que afecten a la nostra privacitat i a la nostra llibertat. En aquest model de negoci, tot comença, per tant, en l'obtenció de dades, el nou petroli, no?, com deia la revista The Economist l'any 2017, que va publicar la portada de la seva revista amb una imatge que feia referència a això. I, per tant, tot comença en les rutes de subministrament d'aquestes dades. Les rutes poden ser de tots tipus. Primer eren serveis clàssics d'internet, com són els cercadors, les xarxes socials, etc. Després han passat a ser coses externes, no?, com poden ser el famós SaaS o software as service en el núvol, els programaris en el núvol. I ara, doncs, també seria l'internet de les coses, és a dir, tots aquells dispositius externs que anomenem smart, començant, evidentment, pel mòbil. Tot això són eines i serveis que per nosaltres, els usuaris, és el que veieu a la part esquerra de la diapositiva, presenten una sèrie de productes o de funcionalitats, doncs, molt eficaces i molt útils que ens serveixen per treballar, per comunicar-nos, per entretenir-nos i per tantes altres coses, no? Però des del punt de vista del negoci, dels clients d'aquest mercat de les dades, el que proporcionen, doncs, és l'acumulació i la possibilitat de custòdia massiva de dades destinades al processament. Com afecta tot això a l'àmbit de l'educació? Doncs les Big Tech no només són negocis que estan desenvolupant aquest nou mercat, sinó que alhora, ho hem pogut veure també en el panell inicial del curs, han vist en l'educació un àmbit on expandir-se de diferents maneres. I un dels mecanismes per introduir-se en l'àmbit educatiu ha estat com a proveïdores d'infraestructures digitals bàsiques, no? És el que ha passat a Catalunya amb Google, per exemple, i altres comunitats amb Google o amb Microsoft. Com han fet aquesta introducció? Doncs, bàsicament, proveint d'un paquet tecnològic integral, que el que inclou és correu electrònic, l'ús de servidors i d'arxius en el núvol, eines ofimàtiques, l'entorn virtual d'aprenentatge, és a dir, el famós Classroom o Moodle que esmentàvem abans, l'agenda, els contactes, el calendari, els formularis, no? Totes les funcionalitats fins a culminar en el propi hardware, que també estan començant, diguem, a introduir-lo en els centres educatius. Per tant, una cosa molt important que hem d'entendre és que estem parlant d'una infraestructura digital bàsica i integral, és a dir, que integra i engloba moltes funcionalitats.
Abans, quan es parlava del Classroom o de Moodle, és una petita peça, no? És una part d'un tot que és molt més gran i que afecta molt més el dia a dia dels centres educatius. De fet, és tan bàsic i tan quotidià que pot passar desapercebut, no? En termes pedagògics i també en termes de drets digitals. I pot fer-nos estar parlant tota l'estona, per exemple, de Moodle i de Classroom com si fos el problema, i en realitat el problema hem d'ampliar una mica el focus perquè afecta a moltes més funcionalitats. Nosaltres aquí quines problemàtiques veiem? Bàsicament tres, que són les que descriuré a continuació. En primer lloc, la problemàtica de la datificació, és a dir, la conversió en dades de tota una sèrie d'informacions que abans formava part de l'univers analògic escolar dels nens, les nenes, els adolescents, els docents i les famílies, i que ara passa a estar en servidors privatius de les multinacionals tecnològiques. I la datificació que es produeix és triple. Per què? Doncs perquè, per una banda, passen als servidors tots aquells treballs acadèmics i les avaluacions, no? I tota aquella vessant més acadèmica que es crea i que es comparteix i s'amagatzema en el núvol, doncs, a través de diferents funcionalitats, com pot ser les eines ofimàtiques, com poden ser els fitxers en el núvol, com pot ser també l'ús del propi correu electrònic, etc. Que seria una mica el que veieu a la part esquerra d'aquesta diapositiva. Per l'altra, també les interaccions personals més privades, com per exemple les converses en els xats, l'emmagatzematge de fotos i arxius personals o fins i tot els estats d'ànims i els pensaments que puguin tenir, doncs, les criatures en una escola, que ara es poden transmetre digitalment a través d'aquestes eines, aquestes funcionalitats que també tenen aquests paquets integrals. I finalment, l'arxiu digital del centre, no? El que abans estava en paper perfectament classificat i custodiat en arxius físics a la secretaria o a la sala de professors de les escoles i els instituts, ara ho està en un núvol que és l'IE. Un llapis Staedtler no digitalitza el que escriuen els nens i les nenes. Un boli Bic tampoc no ho fa. En canvi, amb l'ús de les infraestructures digitals dels centres educatius, la vida de les escoles i dels instituts es converteix en dades digitalitzades, no? En el nou petroli que dèiem. I aquestes, nosaltres estem, no? Estem veient com es custodien en servidors que no són nostres, sinó que són de grans multinacionals que, a més, tenen agendes pròpies. La lletra petita de la política de tractament de dades de tots aquests paquets tecnològics dins l'àmbit escolar sembla garantir la privacitat i la llibertat dels alumnes i dels docents. Nosaltres fem un acte de fe i ens ho creiem, però les dades continuen custodiades en els seus servidors, en els servidors de les multinacionals, i hi ha altres impactes que van més enllà d'això i que no es poden evitar amb aquesta lletra petita. Per exemple, no es pot evitar l'estratègia de màrqueting i de product placement que es fa dins de les escoles. Un cop ja s'ha desplegat un paquet, una infraestructura digital d'aquestes característiques, els alumnes i els docents són iniciats en els paquets, en aquests paquets d'eines, i quan surten dels límits de l'escola els resulta natural adoptar també aquestes tecnologies, no? Estem, per tant, davant d'una estratègia de màrqueting que, des del punt de vista del negoci, doncs és perfecta, res a dir. L'empresa tecnològica, en el cas català, entra en un mercat potencial de gairebé 1 milió de persones, estem parlant d'un 13% de la població catalana, perquè adoptin aquestes tecnologies sent menors d'edat i, a més, sense tenir encara desenvolupat un coneixement i un pensament crític és sòlid. I, a més, els alumnes ho fan sota la inqüestionable autoritat de l'escola, que legitima, segurament sense adonar-se, la campanya de publicitat non-stop que suposa el tenir, l'estar utilitzant, doncs, totes les hores lectives, o pràcticament, en el cas dels docents, moltíssimes hores, i en el cas de l'alumne, potser menys, totes aquestes tecnologies digitals. Parlem, per tant, de datificació, de màrqueting, i en tercer lloc, no es pot evitar tampoc un tercer grup de problemes, que és el pedagògic. Quan analitzem les conseqüències educatives de la omnipresència d'una sola Big Tech, com passa a Catalunya, dins de les escoles i del monocultiu tecnològic, el que veiem és que es produeix una naturalització acrítica i no reflexiva o no metacognitiva del que s'està utilitzant a l'aula, ni per part de l'alumnat ni per part del professorat, i també un perillós monocultiu i una universalització, no?,
on internet passa a ser Google, així ho associen moltes vegades l'alumnat, l'ordinador passa a ser el Chromebook, no? I el món digital plural i divers que tots volem que coneguin i que tots sabem que existeix passa a ser només un recinte acotat que és seleccionat, no? I mediatitzat per la Big Tech. Per tant, en termes pedagògics, l'escola deixa de ser un espai educatiu que obri alternatives i a possibilitats el que es dona fora de les seves aules. En conclusió, la problemàtica dels drets digitals a l'àmbit educatiu comença per les infraestructures digitals més bàsiques i més invisibles, aquest paquet d'eines, no?, tan integral i multifuncionals que dèiem, triar quines utilitzar i quines no, on guardar les dades i on no guardar-les, no és una decisió merament tècnica o de recursos, és una decisió que afecta els drets digitals i a la datificació i també és una decisió pedagògica perquè sobre qui mediatitza l'accés a internet i quina cultura digital estem transmetent als alumnes. Davant de tots aquests fets, el grup de famílies al qual jo represento doncs vam començar a mobilitzar-nos, no? I vam contactar amb Xnet, ja ho he explicat abans, doncs per veure què podíem fer. I una de les accions, no? En aquesta doble vessant, no? Més material del software i més intangible, no? De l'educació digital que estem transmetent, el que hem fet és, doncs, per una banda, desenvolupar una alternativa d'infraestructura digital, el DD, de la qual ja en parlarem al llarg d'aquests dies, i després fer propostes envers l'educació digital, una de les quals és aquest mateix curs en què ens trobem. Fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies.